estan preparats pel desallotjament per la força, però que en aquests moments no hi ha cap ordre de desallotjament. És entre els Mossos uniformats i, en el cas, els manifestants? No. O és entre els responsables del conflicte i els afectats? Aquí, en aquest cas, no estem fent una mediació, sinó que la nom de l'àrea té més de mediació i de negociació. Sí. Llavors, aquí, diguem-ne, no podem fer una mediació. Per què no la podem fer? Perquè... Sí. Sí, diguin. Vosaltres sou mediadors públics, no? El servei de la policia, no? Sí. Nosaltres tenim un conflicte amb l'administració. Sí. Però el que nosaltres estem buscant... Les polítiques. Fan un impagament reiterat. Sí, però les dues passen sense voler de mediació, sí, i nosaltres... Están viniendo. Hay uno por cabeza, hombre. Gracias.
encara no està penat.